Fa pocs dies que l'estiu ha començat i a Sant Feliu de Pallerols estan a punt de pescar-lo. El poble acollirà durant tots els caps de setmana de juliol i agost una nova edició del Pesca a l'Estiu. Entre la plaça del Soler, el parc de Mar Rostoll, la plaça El Firal i la sala de Cales Hermanes es duran a terme els diferents concerts i espectacles. La idea del Pesca a l'Estiu és que hi hagi, doncs, des del nen més petit a la persona més gran que pugui gaudir de tots els actes. Nosaltres és un festival per tots els públics, no? Sant Feliu té molta activitat, molta més de la que es pensa la gent, i està obert a tothom, no només a la gent de Sant Feliu. El festival començarà amb un plat fort, un concert íntim de De La Fe, que juntament amb l'actuació del Mag Lari seran els dos únics espectacles on s'haurà de pagar entrada. La resta es deixa a taquilla inversa. El tercer dissabte de juliol, Sia Itinerària muntarà una instal·lació de gran format, el Laberint, on al seu interior podrem participar en petites activitats a més d'intentar trobar la sortida. La premiada companyia teatral Zoom Zoom Teatre representarà la Gallina dels Ous d'Or el dia 6 d'agost i el Circ Pistolet ens oferirà l'últim espectacle del festival. A part de la música de De La Fe, podrem sentir-hi les habaneres d'Americanos i el ritme de Quilombo. Es durà a terme un acte per dia i els horaris oscil·laran entre les 6 de la tarda i les 10 de la nit.